Després del naixement, tant el cordó com la sang que aquest conté té unes característiques úniques. La sang de cordó està repleta de cèl·lules mare, que són cèl·lules molt potents capaces de regenerar noves cèl·lules sanguínies. I això és ideal per ser transplantades en aquelles persones que tinguin malalties com la leucèmia o alguns càncers malignes. A més, el cordó umbilical s'està utilitzant avui dia per fer medicina regenerativa i també el plasma i les plaquetes d'aquest cordó umbilical s'estan utilitzant per fer tractaments com per exemple inflamacions o úlceres als ulls. Crec que la població, tant els pares com les mares, quan decideixen tindre un fill, tenen abast a la informació il·limitada, és a dir, ells s'informen sobre el que ells volen. Des de les consultes tant dels ginecòlegs com de les llevadores, si els explica les diferents opcions que existeixen. I una d'elles, evidentment, és la donació de la sang de cordó umbilical. El que és més important és saber que no té cap efecte nociu ni per la mare ni pel nadó el fet de donar la sang de cordó umbilical i que és un acte de solidaritat, és un acte altruista, gratuït i que serveix per ajudar i que amb molt poc pots ajudar moltíssim. Llavors, és com qui dona sang o qui dona moll d'os, és un acte de donació de forma altruista. Crec que la col·laboració entre el govern espanyol i el govern andorrà sempre ha sigut fantàstica i, de fet, l'aportació que fa cada una d'aquestes entitats, la Fundació Crèdit Andorrà, la Fundació Josep Carreras, el Banc de Sang i Teixits, el Ministeri de Salut, la ONT, al final, són cada un d'aquestes peces fa que tot el programa tingui èxit i que realment s'estigui fent coses per ajudar i per salvar vides a la llarga. Llavors, sempre hem tingut una bona entesa als dos països, per què? Perquè sempre hem tingut la mateixa finalitat, que és intentar ajudar. Llavors, és essencial els convenis que s'han signat, les ajudes econòmiques que s'han fet, perquè tot el circuit des del principi, que és quan un pare, una mare, una parella decideixen tindre un fill, fins que recolleix la sang i aquesta es transporta, aquesta s'emmagatzeme, hi ha tot, al darrere hi ha tota una sèrie de convenis, de signatures, que fan possible que aquesta sang al final arribi a un lloc on pugui ser criopreservada, perquè qualsevol dia, si surt un donant que sigui compatible amb aquell tipus de sang, la pugui rebre. Llavors, l'entesa entre els dos països ha fet que a dia d'avui, des de donacions realitzades a Andorra, s'hagin salvat 7 vides, s'han fet 7 transplantaments. Llavors, 7 és molt o poc, al final una ja salva una vida. Quan es tracta de salvar vides no hi ha xifra que sigui prou significativa com per valorar si és molt o poc.